Ja tornem a ser aquí. Estem en directe a TV3. Això és Zènit. Passen 3 minuts d'un quart d'una. I estem preparats pel moment més important del programa. Hem compartit 9 setmanes amb artistes increïbles que ens han fet emocionar, riure i ballar com mai. Però només un serà el guanyador de Zènit, que serà el que hagi connectat més amb totes les generacions. Així han estat les seves actuacions d'aquesta nit. Em dones força per superar els obstacles. Em dones força per creuar l'oceà. Vull sentir la força que tu em dones. His hand in your hand. His lips caress your skin. It's more than I can say. Roxanne, you don't have to wear that dress tonight. I'm too good for that, I'm too good for that, just remember that. Ain't gonna be a laundry, I ain't your mama. I'm gonna be cooking all day. I ain't your mama. I ain't your mama. Boy, I ain't your mama. When you wanna get your act together, let's go! So, before you go, was there something I could have said to make you happy, babe? Surely I was there connected to him. Mariona, Kelly, Mercè, Quim, moltíssimes gràcies pels números que ens heu regalat aquesta nit. De veritat que ha estat una final espectacular. Zènit ha estat un viatge increïble i m'agradaria que diguéssiu alguna cosa. No sé si voleu dir alguna coseta, sisplau, abans de començar amb tota la solemnitat final. Mariona, vols dir algunes paraules, si vols? Sí. Hauries de dir-les, algunes. Sí. Vale, les dic. No, simplement... Ostres, ha estat un viatge molt xulo perquè m'han donat l'oportunitat com de realment fer el que a mi em venia de gust, no? I això ho he gaudit moltíssim, i sense masses pressions tampoc, i això s'agraeix molt. I a part, tot l'equip humà que hi ha darrere, ho diem moltíssim, però és que és de debò, ens tenen tan ben cuidats i ens sentim tan estimats i tan abraçats que treballar així també és un plaer, vull dir que... Moltes gràcies. Kelly. Sí, sonaré repetitiu amb el que ha dit, però afegiré un plus, ¿vale? O sigui, vaig a fer promo per Zènit 2. Ostres! ¿Vale? Sí, la tele és molt complicat. O sigui, cantar en la tele és molt complicat. En pocs llocs pots cantar en directe, tocar en directe. No es vol arriscar. A Zènit s'ha fet, però bueno, més enllà d'això, ens ha cuidat moltíssim. Si l'any que ve us truquen per venir a Zènit, sí, us ho dic als professionals i a les professionals, teniu la meva paraula i la dels meus companys, que aquí us sentireu com a reis i reies. De veritat, eh? O sigui, com a reis i reines, perquè moltíssimes coses que jo volia fer jo mateix m'han dit que no, ja ho fem nosaltres, per això estem. Jo no, si jo ho faig tot a casa meva, ja me sento com a casa meva, doncs deixa'm fer-ho. I m'heu cuidat, m'heu donat tot, m'heu deixat posar-me el que jo he volgut, la escenografia. És molt important que sapigueu des de casa que ho hem escollit nosaltres, amb els professionals d'aquí, el menjar, fins i tot el menjar. O sigui, és increïble, és increïble. Gràcies. Doncs moltíssimes gràcies, Kelly, de veritat. Gràcies. Mercè, alguna cosa? Doncs res, una mica el mateix, no? Gràcies a tot l'equip, maquillatge, perruqueria, vestuari, producció, els músics, els capitans, o sigui, ha sigut bestial, tota la gent de llums, d'art, o sigui, ha sigut bestial fer això. Un somni, de veritat. Un somni amb taquicàrdia cada divendres, però un somni. Gràcies. Quim, vols afegir alguna cosa més?
Sí, bueno, i jo, d'això, de conya, aquesta gent parlant molt bé, i no repetiré. Jo senzillament diré que m'ha ajudat a descobrir un Quim que no coneixia, perquè he fotut coses que no, vamos, a mi m'haguessin dit fa 10 anys o 15, faràs això i faràs això. M'hagués fotut de tothom. I ho he fet. I a més m'ho he passat de conya, i jo estic molt content. I a més he pogut agrair a moltíssima gent amb aquesta última cançó d'avui, que, vamos, públicament, un agraïment a la gent que m'ha estat recolzant durant la tira d'anys, no? Llavors jo estic contentíssim. Doncs moltes gràcies, Quim. Moltíssimes gràcies. Ai, ara sí, ha arribat el moment de la veritat. Descobrim com us ha votat el públic de Plató. Recordeu que ja tenim la puntuació del duet i ara descobrirem la puntuació de l'actuació en solitari. I, per tant, la suma de les dues puntuacions. I començarem per Mariona Escoda. Mariona, després de la teva actuació, el públic del Plató t'ha votat així. 98 punts per la Mariona. A veure, necessitem que fem un pas enrere per veure bé les puntuacions. 98 punts. I després els sumarem a l'altra puntuació, al duet. Ara toca descobrir com ha votat el públic de Plató, el Kelly Isaia. Veiem-ho, sisplau. El públic de Plató t'ha donat, Kelly, 98 punts. Enhorabona, a tu també. Veiem, sisplau, també com heu votat a la Mercè Martínez. En total, el públic de Plató t'ha donat un total de... Oh, sorpresa. 100 punts. I, per últim, només ens falta descobrir el resultat global del Quim Mandado. Així que, sisplau, veiem com ha votat el públic de Plató, perquè t'ha donat una nota de... 97 punts. Ara és el moment de sumar aquestes puntuacions a les que ja teníeu a la primera volta. Veiem on el rànquing, si us plau. Estem veient el rànquing. De moment el rànquing queda així. En primera posició, Mercè Martínez amb 197 punts. En segona posició, Mariona Escoda amb 194. Tercera posició, Kelly Isaia amb 193. I quart, Quim Mandado amb 189 punts. Això vol dir que pel públic de Plató, qui hauria de guanyar Zènit és la Mercè Martínez. De fet, pel públic de Plató, tu ets la guanyadora. Però... encara ens falta saber per qui seran els 10 punts del vot del públic des de casa, que decidiran qui és el primer o la primera guanyadora de Zènit, perquè ho poden canviar tot, perquè recordem que avui sumem 10 punts i a qualsevol d'ells i elles que els hi sumem 10 punts serà el guanyador o guanyadora de Zènit. Però per aquest moment necessito que tothom vingui, capitans, capitanes, cap aquí, artistes que esteu a la primera fila, cap a l'escenari, si us plau, veniu tots cap aquí, un fort aplaudiment, perquè és el moment de proclamar el guanyador o guanyadora de Zènit. Artistes convidats, si us plau, acompanyeu-nos també, si voleu, si podeu. Tothom a l'escenari, aneu-vos posant per darrere. Si us voleu ordenar per generacions, està fantàstic. Ara això ja és la final, ara ja és igual. Demano una miqueta de solemnitat, de silenci. Demano als 4 finalistes que es posin aquí, si us plau, els 4 finalistes, com estàveu abans, en ordre. Els capitans i capitanes, han arribat o no? Estan arribant els capitans i capitanes. Un fort aplaudiment pels capitans i capitanes. On ens posem aquí? A veure, falta la Gisela, aquí la tenim. I el Joan Reig. Oh, el Joan Reig porta una cosa a les mans, que és el trofeu de Zènit, que donarem al guanyador o guanyadora. I no ho estirem més. Joan, queda't allà, sisplau, Joan. Encara no. És que no l'hem dit encara. Que és maco o no? És molt maco, gràcies. Primer vull recordar com estaven les puntuacions, si us plau. Recordem-ho. Esteu veient des de casa ara els 4 artistes amb el seu número de puntuació a baix. Mariona, 194, Kelly, 193, Mercè, 197 i Quim Mandado, 189. Com us deia, els 10 punts extras de casa ho poden canviar tot. I proclamaran el guanyador o guanyadora de Zènit. Estic oficialment
nerviós. Qui sumem aquests 10 punts es convertirà en el guanyador o guanyadora de Zènit. No sé si ho he dit, perquè estic oficialment... Nerviós. Nerviós, gràcies. Com haurà votat la gent de casa? Hauran votat igual que la gent que ens acompanya en directe o hauran triat un altre artista? Ha arribat el moment de descobrir-ho. Redoble, sisplau. Els espectadors han decidit que els 10 punts són per... aquests 10 punts. I, per tant, qui guanya Zènit és... la Mariona Escoda! Un fort aplaudiment per la Mariona! Enhorabona, Mariona! Et converteixes en la primera guanyadora de Zènit! Enhorabona! A veure... Mira, Joan, ara t'ho diré, que sembles el Quim. Mariona, sisplau, un moment de silenci, ara seguiu abraçant, sisplau. Joan, fes entrega del trofeu de Zènit a la Mariona Escoda. Sí, perquè ara ho dic jo. Sisplau, espera, que s'estan petonejant. Un fort aplaudiment per la Mariona Escoda. L'últim aplaudiment aquesta nit, sisplau. Ben fort. Enhorabona, com el capità més jaio. Moltes enhorabona. Mariona, has guanyat. Sí. Què has de dir? Unes paraules, no? Que fort!